Seguretat en xarxes Wi-Fi versus seguretat en aplicacions. En aquest vídeo aprendreu diferències entre la seguretat que s'aplica a diferents nivells de la xarxa. La seguretat en una xarxa informàtica és un tema complex que abarca diversos aspectes i components. Es tracta d'un sistema de protocols i mesures que treballen conjuntament per crear un entorn protegit i fiable. Comprendre com funciona cada part de la xarxa és clau per garantir una protecció efectiva. En aquest vídeo ens centrarem en la seguretat de les xarxes Wi-Fi, analitzarem en quin punt s'apliquen les mesures de seguretat i veurem que, tot i que una xarxa Wi-Fi sigui segura, no implica que les aplicacions que hi operen ho siguin. Per comprendre on s'apliquen les diferents mesures de seguretat i en quin punt són efectives, és important entendre les bases de cada component. Pel que fa a les comunicacions a internet, parlem del model OSI. Aquest model s'utilitza com a base comuna pel desenvolupament de protocols de connexió entre sistemes. En el model, les comunicacions es divideixen en 7 capes abstractes. La primera, la capa física. La segona, la capa de dades o capa d'enllaç. La tercera, la capa de xarxa. La quarta, la capa de transport. La cinquena, la capa de sessió. La sisena, la capa de presentació. I la setena, la capa d'aplicació. Tot i així, el model OSI és un model teòric. A la pràctica, s'utilitza més el model TCP/IP. En aquest model, només hi ha 4 capes, que es combinen de la següent manera. La capa d'accés a la xarxa combina la capa física i la capa d'enllaç. La capa d'internet representa la capa de xarxa. La capa de transport representa la capa de transport i la capa d'aplicació combina la capa de sessió, la de presentació i la d'aplicació. Aquesta simplificació permet visualitzar la xarxa com una torre més senzilla, amb només 4 capes. Pel que fa al Wi-Fi, les capes més importants són la capa física, que representa el medi físic per on es transmeten les dades, que pot ser per les xarxes sense fils, el medi electromagnètic o el medi elèctric per les xarxes cablejades. Després, la capa d'enllaç, que s'encarrega de la transmissió de dades entre dos nodes connectats a una capa física, i per últim, la capa d'aplicació, que representa com s'envien les dades al nivell. Quan s'envia informació a través de la xarxa, aquesta informació ha de passar per les 7 capes de la torre OSI. Anem a parlar de com s'envien les dades a través de l'internet, quin format s'utilitza i quin és el camí que segueixen des que es generen fins que arriben al destí. A l'internet, la informació s'envia utilitzant datagrames o paquets. Aquests paquets estan formats sempre per una capçalera, que conté les dades sobre el protocol, el destinatari, l'origen, etc. i les dades pròpiament dites, també conegudes com payload o càrrega útil. En la torre, les dades s'originen a la capa superior, la 7, i es desplacen descendentment fins a arribar a la capa 1, des d'on s'envien al següent node. A cadascuna de les capes s'encapsula el paquet amb una capçalera del protocol corresponent, és a dir, a cada capa s'afegeix una nova capçalera al paquet. Per exemple, quan una aplicació envia unes dades, crea un paquet amb la seva capçalera i la informació que vol enviar. Aquest paquet passa a la següent capa, que afegirà la seva pròpia capçalera. Això es repeteix fins que arribem a la capa física. Fixeu-vos que a cada capa s'obté un nou paquet, on les dades d'aquest estan formades pel paquet del nivell anterior, incloent les capçaleres. Quan les dades arriben al node físic, es transmeten al següent node. El node receptor fa el procés invers. Escala la torre cap a dalt, comprovant les capçaleres en cada nivell per determinar si és el receptor del paquet. En cas de no ser el destinatari, torna a reencapsular la informació, regenera les capçaleres i reenvia el paquet al següent node. Anem a posar un exemple de comunicació entre dos ordinadors. En aquest exemple hi trobem dos nodes intermediaris i dos dispositius, l'ordinador A i l'ordinador B. Fixeu-vos que l'ordinador A i el B treballen fins a la capa 7, ja que aquests treballen amb aplicacions i diferents tipus de dades. En canvi, els nodes intermitjos només arriben fins a la capa 3, ja que només s'encarreguen de gestionar l'adreçament a la xarxa. Quan l'ordinador A ha d'enviar dades a l'ordinador B, A genera un paquet amb les seves capçaleres i dades, i aquest paquet va baixant per les capes de la torre fins a arribar al primer nivell. Un cop al primer nivell, el paquet s'envia al següent node. En arribar-hi, el node llegeix les capçaleres, comprovant que és el destinatari. En cas de no ser-ho, encapsula el paquet de nou en unes noves capçaleres i l'envia cap al següent node. Això es repeteix fins que el paquet arriba a l'ordinador B. En aquest model hi podem trobar dos tipus de comunicació.
una comunicació extrem a extrem, als nivells superiors, i una comunicació node a node, als nivells inferiors. Aquests dos tipus de comunicació tenen requisits de seguretat diferents. La diferència principal d'aquests dos tipus de comunicació és que en les comunicacions extrem a extrem, els nodes intermediaris no són de confiança, mentre que en les comunicacions node a node es considera que tots els nodes són de confiança. És a dir, la seguretat en les comunicacions extrem a extrem només depèn dels nodes finals, l'emissor i el receptor, mentre que la seguretat de node a node es basa en la fiabilitat dels nodes intermediaris. Utilitzant l'esquema de l'exemple anterior, veiem que els nodes intermediaris només arriben a llegir el contingut del paquet fins a la que registren que no són el destinatari final, i llavors reenvien el paquet. Aquest és el comportament d'un node honest. Es pot donar el cas que un node intermediari sigui malintencionat i intenti llegir les dades de capes superiors. És per aquesta raó que la comunicació extrem a extrem no confia en els nodes intermediaris. En el model TCP/IP, la Wi-Fi es troba a la capa d'accés a la xarxa, la primera de totes, ja que defineix com els dispositius es comuniquen a través d'un medi electromagnètic. Les amenaces principals d'aquesta capa són l'ús no autoritzat dels recursos, l'escolta clandestina i el man in the middle. Per solucionar aquestes amenaces, s'utilitza l'autenticació i el xifratge de dades. El xifratge protegeix totes les dades de les capes superiors, garantint la confidencialitat, ja que ningú és capaç d'observar ni els continguts dels missatges ni els interlocutors. Aquest mecanisme ens protegeix de l'escolta d'amagades i els man in the middle. L'autenticació protegeix la xarxa dels usuaris no autoritzats. L'objectiu és protegir l'accés als nostres recursos. És important destacar que aquestes mesures de seguretat només són necessàries en xarxes exposades, com les xarxes inalàmbriques. En cas de les xarxes cablejades, no és tan necessari, ja que en principi el control d'accés és molt més senzill. Amb tot el que hem vist en el vídeo, es pot dir que, tot i que una xarxa Wi-Fi pot ser segura, això no implica que totes les comunicacions ho siguin. La seguretat Wi-Fi només protegeix la comunicació dins d'una xarxa local. Un cop les dades surten d'aquesta, el trànsit pot ser vulnerable. Per exemple, si no s'utilitza una seguretat extrem a extrem, un atacant pot llegir les dades durant la transmissió d'aquestes, ja que, encara que la xarxa Wi-Fi estigui protegida, poden haver-hi altres nodes intermediaris que interceptin i manipulin la informació. Per això, és important aplicar mesures de seguretat a diferents nivells de la xarxa, per garantir una protecció completa. Heu vist que la seguretat s'aplica a diferents punts de la xarxa. Que la seguretat d'una xarxa Wi-Fi només protegeix comunicacions en la xarxa local.